En una nit de llamps i trons, els Pets començaven la seva nova gira i ho feien a la Pobla de Mafumet. Els Pets han portat a aquesta gira un nou format, un format en sales petites i en teatres. Per això han anomenat aquesta nova gira Els Pets fan teatre. En la nova gira hi podem escoltar cançons amb arranjaments especialment dissenyats per aquest nou format, algunes novetats i versions de clàssics de tota la vida. Molt bona nit al poble de Mafumet. L'equip mèdic dels Pets ha vingut avui a donar-vos medicina i una bona notícia. Durant 2 hores la vida serà bonica.